La ciència té moviment, emoció, energia, canvi. La ciència també es troba en les arts escèniques. Presentem el cicle Dinamo, Arts Escèniques i Ciència, una programació que et farà riure, reflexionar, somiar i que t'acostarà als grans temes científics, ecològics i tecnològics del nostre món. I ho fem a través de les companyies d'arts escèniques més contemporànies. Descobreix la programació d'aquesta temporada. Vejau, fantasia i imatges aquàtiques per explorar els orígens de l'ésser humà. El cau del Tabalet, la història d'un petit conill que es queda tot sol al seu cau. Laika, el primer ésser viu a orbitar al voltant de la Terra. Cometa, una aventura galàctica per redescobrir i meravellar-nos amb la força de la gravetat. Cor Rock, pedres en forma de cor que prenen vida i expliquen històries. Poi, un viatge d'embolics i girs que ens transporta al joc. Univers, una experiència sensorial plena de poesia visual, música en directe i moviment. Manya, construccions increïbles utilitzant l'enginy i la destresa. El Museu de la Ciència Cosmocaixa dona la benvinguda al cicle Dinamo, Arts Escèniques i Ciència. Que comenci la funció.